Canviar les dinàmiques és molt complicat i si no que li expliquin al Tona que acumula ja 5 jornades sense guanyar. La muntanyesa en portava 6 abans de l'última amb 5 partits sense veure porteria. Al municipal de Tona l'equip barceloní va trigar 9 minuts en marcar el primer gol. Després d'un córner a favor dels locals a la contra, Linares va guanyar la pilota i la va cedir perquè Alonso fes el 0-1 només començar. Piusque en va tenir un parell pel Tona a la primera part, però cap dels seus xuts va acabar al fons de la porteria de Fernández. Ni uns ni altres van moure el 0-1 del marcador fins ben bé a la segona part. D'una acció que el mateix Pius va generar a camp rival, en va néixer una centrada per la dreta de Prat. La jugada va acabar en gol en pròpia porteria, però el col·legiat va anul·lar-lo per fora de joc davant la incredulitat dels jugadors locals. Aroca va mantenir el Tona dins del partit amb dues intervencions de mèrit en atacs de la muntanyesa que se sentia còmoda amb el 0-1. Fins que Salaric va assistir a Moratalla en aquest córner per situar l'1-1 a l'Electrònic amb més de mitja hora per endavant de partit. Els de Ricard Ferrés creien en la victòria, però Hurtado es va encarregar d'esvair les esperances al minut 83. Un cop de cap al primer pal en aquest córner permetia somiar a la muntanyesa en trencar la mala dinàmica de resultats en Lliga. En els últims 10 minuts els locals ho van provar amb Campayo, Casanova i Ribelles en punta, però el gol de l'empat no va arribar malgrat disposar d'ocasions. No ens estem trobant, tot i no trobar-nos i fer un joc que nosaltres volem, crec que una vegada més no som pitjors que el rival i ens emportem de massa càstig per dos errors individuals que ens penalitzen en excés. Ara l'equip no ens està sortint res. Però bueno, ja tinc la confiança que ara abans no érem els més bons del món i ara som els més dolents i que l'equip ho sabrà aixecar i ho sabrem revertir. Després de moltes jornades, el Tona perd la tercera posició. Ara és cinquè amb 33 punts.